El poble de Benifallo s'ha inundat aquest Nadal d'activitats i tallers per a xiquetes i xiquets de totes les edats. Des del passat 15 de desembre, la plaça Major, el centre cultural i alguns parcs del municipi han tingut una gran oferta lúdica amb cinema, teatre, espectacles musicals i inflables per amenitzar els dies de vacances. Durant aquest Nadal vam fer dos o tres vegades en la plaça, farem també inflables, farem altre tipus d'activitats per a xiquets, vam estar fent tallers, vam fer la cabalgada del Pare Noel, el dissabte anem a fer la cabalgada de Reis, de Reis Max. Una de les ubicacions ha estat el Parc Amèrica, on les famílies que s'han apropat han pogut gaudir de xocs firals de sempre i, com no, votar en els inflables. Solen fer castells, inxables, xocs, per exemple, avui és de xocs basats en la fira. Entonces, els xiquets disfruten, tenim el pulsòmetre, bolos, tirar les jandes, de tot un poquet. Aquest tipus d'iniciatives sempre són ben vistes per la població, ja que fan que els menuts s'ho passen d'allò més bé en els carrers del poble i amb bona companyia. Els xiquets disfruten, ells s'ho passen de luxe, i les famílies també, tots. Una manera de que els xiquets no estiguin en casa tancats jugant a la Play, de que estiguin en els regals, que eixin un poquet a jugar, com feien els nostres pares antes. Els xiquets se'ho passen molt bé, jugant i se divertixen molt. La programació d'aquesta iniciativa d'oci nadalenc conclourà la vespre del 5 de gener amb la cavalcada dels Reis Mags, els quals eixiran des del Col·legi Santa Bàrbara i finalitzaran el seu recorregut en la plaça Major.